Això doncs, hem tingut durant un temps en què hi ha hagut una reflexió, sobretot a nivell jurídic, i al final la recomanació que se'ns fan des de la Comissió Jurídica Assessora i que se'ns fa consultats doncs, altres estaments també que treballen en el món local i especialment en el món de l'administració local i especialment en el món de la contractació, doncs és de que obrim un nou concurs per la contractació dels arquitectes que han de fer la redacció del projecte executiu del FIRAL, que després tornarem a treure licitació perquè ja seran les obres, l'execució d'aquestes obres. El model és bastant semblant que farem servir, és bastant semblant al que varen fer la plaça Mercat, però amb singularitats, jo crec que millorant doncs, determinades coses. El que és el procés participatiu segueix exactament igual, les conclusions del procés participatiu s'incorporaran doncs, en el plec de condicions que resoldrem per la contractació dels arquitectes i per tant aquest és un camí que seguirà. El que és la contractació dels arquitectes farem una convocatòria, probablement s'està treballant en el que són la redacció de les bases, una convocatòria oberta per tots aquells arquitectes o equips d'arquitectes que es vulguin presentar. Aquesta convocatòria oberta valorarem d'una forma objectiva, és a dir, amb criteris clars, quins són basats en el currículum, en la realització d'obra pública, en el seu concepte que ens puguin fer amb un petit escrit doncs de com ha de ser aquest nou FIRAL, de com s'integrarà dintre la ciutat d'Olot. Amb tot això tindrem una puntuació i se seleccionaran 3 equips d'arquitectes. Aquests 3 equips d'arquitectes els convidarem a fer un esbós tipus plafons que demanarem que els expliquin públicament, és a dir, demanarem que totes les persones d'Olot que vulguin i siguin presents i escoltin l'explicació de com pensen que ha de ser el FIRAL, és a dir, no serà només el plafó, sinó serà també tota una difusió del que vol representar aquest plafó, i això ho posarem a votació. Això ho posarem a votació popular. La setmana que ve, a la Junta de Govern Local, contractarem l'empresa, una empresa especialitzada en votacions i en processos de participació que s'acaben en votació. Ells són una empresa que es dedica a fer això, a organitzar votacions. Doncs posarem en concret a votació d'aquests 3 projectes i a partir d'aquí doncs, decidirem, la Junta de Govern Local, que és l'encomanada legalment de fer doncs, la contractació, doncs, prendrà la decisió que hagi de prendre. Per què fem això? Hi ha diverses reflexions, però jo crec que les que tenen més importància i més pes en aquest moment és que la manera de tractar l'espai públic de quan es va fer l'anterior concurs ara ha canviat moltíssim, han canviat moltíssim molts conceptes i fins i tot moltes tècniques de com tractar l'espai públic i per tant probablement en aquests moments doncs, canvia molt el projecte que en el seu moment s'havia presentat o l'avantprojecte o la idea que en el seu moment s'havia presentat i per tant volem que el FIRAL doncs, sigui el més adequat en el temps en què pretenem fer-lo i per tant aquest canvi en la manera de tractar l'espai públic és fonamental per entendre per què hem de tornar a fer un concurs. Després també perquè les condicions de contractació, que avui en dia doncs, és un tema molt, molt, molt controlat, molt, molt, molt vigilat, les condicions de contractació han de ser clares i no hi ha d'haver-hi cap mena de dubte de que ens ajustem estrictament a tot el que és la legalitat. Basant-nos en el concurs anterior, podien haver-hi dubtes de la seva validesa, d'una cosa feta fa 10 anys. No volem cap mena de dubte amb això i, per tant, basat en aquesta nova manera d'entendre l'espai públic amb el temps que ha passat i les condicions de contractació, doncs és la Comissió Jurídica Assessora de l'Ajuntament qui ens proposa doncs, obrir aquest procés i que nosaltres doncs, decidim fer-los cas i tirar endavant doncs, tot aquest procés que us he intentat explicar. És a dir, s'endarrereix del que jo us havia explicat i del que jo tenia en ment, s'endarrereix. No ens sembla que sigui greu això, sinó que el greu seria córrer i fer les coses malament i volem fer-les ben fetes. Llavors jo us havia dit, de fet ja ho havia dit durant a les eleccions, no? M'agradaria que el FIRAL comencés o voldria que el FIRAL comencés just després de les festes d'altura. No és possible perquè seguim tot aquest camí de contractació i el volem fer-lo a poc a poc i el volem fer-lo ben fet. I el volem fer-lo sobretot escoltant a la gent.
i per tant volem donar temps perquè això es pugui fer amb calma i perquè la gent pugui participar i perquè la gent pugui expressar i perquè puguem tenir una percepció clara del que ens estan dient els olotins. Llavors ho farem a poc, tampoc tindria cap sentit voler córrer i probablement el mes de juliol serien capaços de poder-ho posar a votació, però ens sembla que no és un bon moment, és a dir, deixarem que passi temps, que la gent paeixi tot, que la gent vegi totes les informacions i després de les festes d'altura, entenc jo, i probablement tardor, podríem dir una cosa així, hi haurà el procés aquest de votació, la selecció de l'equip d'arquitectes i l'encomana del projecte. Quan hi tardaran a fer-lo? Doncs, no sé, jo dic jo i em podria equivocar, eh? 4-6 mesos, doncs, a partir de la data de la votació, doncs, inici de les obres, amb, digues com a màxim 6 mesos per no tornar-me a equivocar. El procés que es va fer fa molts anys doncs, tenia unes encomanes concretes i que aquestes encomanes doncs, s'han anat fent i que aquí es tanca. Si algú pensa que això no és així, doncs, evidentment té tots els seus mecanismes per demanar-nos el que cregui convenient. Eh? Però en principi nosaltres entenem que cap, eh? Que obrim un nou procés basat en els canvis en el tractament de l'espai públic, en l'actualització del tema de la contractació i sobretot això el voler seguir d'una manera molt tranquil·la i escoltar molt bé el que ens diu la gent. Legalment no pot ser directament així, és a dir, la contractació la fa la Junta de Govern local i això ho marca la llei. No, ara entenem que com que tots els temes doncs, ho fan persones intel·ligents i decideixen persones intel·ligents, escoltaran o per lo menys tindrà una valoració important l'opinió que haurà fet la gent. Però legalment ens hem de seguir estrictament en el que diu la norma i no pot contractar una votació popular. Qui contracta és la Junta de Govern local. I només tinguent com a referència què és el que va costar el Firalet i per metros i així, és un procés que és un projecte que s'anirà als 3 milions d'euros. 3 milions... potser una mica més, potser una mica menys, depenent de materials i de totes aquestes coses. Eren 6.000 metres quadrats aquí davant, seran 10.000 metres, al final és molt més gran, ens anirem això 3 milions i escaig d'euros. On pensem una part sufragat per l'Ajuntament, aconseguirem subvencions, estem convençuts que aconseguirem subvencions, una part també com a contribucions especials, perquè una part molt important del projecte del Firal és renovar tots els serveis, igual com es va fer-se aquí, renovar tots els serveis. I el que és renovació de serveis, això sí que va doncs, a una petita part a contribucions especials.